Benvinguts i benvingudes a la pel·li dels diumenges. Aquesta setmana tenim dues novetats que ja us explicarem, però abans de res recordeu que aquest és un programa on no parlarem de l'extinció del dodo i quins efectes va tenir a l'ecosistema, sinó que aquí ens mirarem la pel·li que ens doni la gana i en parlarem. No et servirà per ser el pròxim Quentin Tarantino, però si has de fer un treball del col·le, et quedes sense conversa amb la teva cita de Tinder, o tens insomni per les nits i et va bé sentir a dues persones xerrar per adormir-te, potser et podem ajudar. Abans de començar amb la pel·li que toca avui, us presento l'equip. A la meva esquerra, com sempre, tenim el nostre no expert en maquinària agrícola, el senyor Max, que aquí ve la pregunta de cada setmana. La pel·li d'aquesta setmana, bé o malament? Bé. Moltíssimes gràcies per aquesta gran aportació. Avui, com sempre, no tenim cap convidat especial. Com a tècnic de so tampoc tenim a ningú. Jo sóc en Pol i aquesta veu que sentiu hauria de ser la meva, perquè si no, voldrà dir que m'han usurpat la identitat. Dit això, Max, quina pel·li hem vist aquesta setmana? El orden es la única barrera que mantiene lejos a la muerte. Bé, doncs aquest fragment que acabo de llegir pertany a la pel·lícula Snowpiercer, dirigida per Bong Joon-ho i estrenada l'any 2013. I res, abans de començar, com sempre, com sempre no, a parlar de la pel·lícula, la meva dada de sempre és Chris Evans va estar visquent en el set de rodatge durant 2 setmanes abans de que comencés aquest rodatge per així adaptar-se al paper i fer el tren un lloc més familiar. Doncs fantàstic, bona dada. Aleshores, com us he dit al principi de tot, aquesta setmana tenim novetats i la primera de totes és que estarem una secció per petició popular, de fet. Se'ns ha demanat que caldria com una espècie de sinopsis de la pel·lícula per posar en context aquella gent que no l'ha vist i tal. Aleshores el que farem serà llegir la primera sinopsis que trobem a internet, és a dir, no ens hi matarem gens, i a partir d'aquí doncs, valorarem si es queda curta, si és acertada, si és pretensiosa, si està bé, si no està bé. Aleshores, Max, et sembla un aplaudiment per celebrar que estarem en secció? Sí. Doncs vinga, aplaudiment. I endavant amb la secció. La sinopsis. Los vagones del tren se convierten en el único refugio disponible para los últimos humanos y en estas circunstancias todos intentan sobrevivir, aunque las duras condiciones no lo faciliten. Así se construirá un microcosmos reflejo de la actual sociedad, estructura de clases, odios, rencores, privilegios y prejuicios, aunque también comienzan nuevas relaciones de amor y amistad. Què et sembla la sinopsis? Bueno, molt sinopsis, perquè... Jo crec que donen molt poca èmfasi a que tot passa a un tren. Sí, no... Ho diu al principi, los vagones del tren, però, bueno, no sé, després m'has fotut una xapa espectacular, però si no em recordes que passa un tren, és com que... Comienzan nuevas relaciones de amor y amistad. Bueno, d'amor? No hi ha ni una relació d'amor en tota la pel·li, no, ni una. No, jo una. crec que no, cap. Bueno, em sembla... Bueno, amor entre germans, poder, però... Però quins germans? El Namgong i la Iona Iona no són germans? Jo diria que no. Com que no? Jo diria que són pare i filla. Pare i filla? Sí. Segur? Bueno, no em quadren els cognoms d'entrada. Pues si no hi ha... No, clar. Potser... El Pol estava llegint l'actor i jo el... Sí. No, clar. Jo crec que eren germans, no? Hòstia, pues ara no ho sé. Bueno, no sé. Bueno, és igual. Que no hi ha ni amor... Bueno, amistat sí. Sí, hi ha amor, però amor fraternal, amor... familiar. Sí, amor normal, però no hi ha amor de... No és algo que predomini a la pel·lícula. No tracta és d'amor. rellevant. No és una pel·lícula d'amor. A mi em sembla pretensiosa la sinopsis. Los vagones del tren se convierten en el único refugio disponible para los últimos humanos. Vale, fins aquí bé. Fins aquí estem bé. Todos intentan sobrevivir, aunque las duras condiciones no lo faciliten. Fins aquí anem bé. Así se construirá un microcosmos reflejo de la actual sociedad. Vale. Vale, sí, també ho compro. Estructura de clases, odios, rencores, privilegios y prejuicios. Vale. Vale, i aquí l'últim és on... Bueno, anem a fotre text. Aunque,
también comienzan nuevas relaciones de amor y amistad. Aquí no té... Jo no Però és trobo res. mentida, tio, no hi ha cap nova relació. O sigui, tots No. els que són col·legues ja ho són. I els que no ho són, no ho són. Exacte, ja està, no... I et posa aquí, aunque también, vull dir, no hi ha Bueno, res. en general, prou bé, però al final els hi faltava omplir. Sí, no ho han fet bé. He de dir una cosa així per començar d'entrada. Jo el primer... Bueno, fins que no vaig començar a buscar una mica d'info per gravar aquest capítol, no sabia que era coreana. Em semblava bastant una americanada, de fet. Ja només per al repartiment, per a l'elenco de la sèrie. A mi també. Però jo crec que si ho Vull dir, penses... Ed Harris, Chris Evans, la Tilda Swinton, que De què em sona aquesta tia? és l'anciana. Ah! Hòstia! Que no ho sembla, tio. Home, doncs no, perquè aquí està superbella. Que sí, està molt ben caracteritzada i aquesta pel·li és bastant més antiga que Doctor Strange. Hola, però no tenen res a veure. No tenen Si està res a veure. superjove, Que la pel·lícula que Doctor que sí, Strange. molt heavy. Jo quan ho vaig Hola, buscar vaig hola. flipar. És la que fa d'anciana a Doctor Strange a la primera pel·li. És ella. Ed Harris no se'n surt. Em sona... Bueno, Però bueno, un és actor també famós, americanada. No? Però bueno... El Jamie Bell és el de Billy Elliot, crec que em va semblar llegir. Bueno, no. Sí? Jo diria que sí. Ah, sí. Quan buscava info vaig Bueno, veure... sí, s'assembla. El crecido actor de Billy Elliot. Pues ja no, està, doncs vaig llegir sí. el titular i tampoc pues vaig buscar sí, gaire sí. res. Sí, no serà Chris Evans, el crecido actor de Billy Elliot. Està clar que no. I saps qui és el pintor? Qui? A veure si te'n recordes. El pintor, l'actor que és Clark Middleton. A veure, em pots posar una foto? Sí, Que es vegi el millor. busquem en un moment. Però... és un personatge d'una sèrie que has començat a veure amb mi. Clark... Ah, és el fill del... No. A veure. Hòstia. No et sona? És de Fringe? Sí, tio, és el llibreter aquell, el que ven llibres Ai! Hòstia, però... de la sèrie de Fringe. Mira, ja, sí, aquí. sí. Joder, pues no el recordava. Sèrie de Fringe seria que ara, fora del... Però està mort, eh? Està mort? Sí. Muere. Hòstia, bueno, pues està mort. Però bueno, el cas és que la sèrie de Fringe, des de fa uns mesos l'han posat a HBO, és de les meves sèries preferides. Ah, i us està? Sí, tot sencera? Tota Ah, doncs sencera. la podré continuar més fàcil, que havia de connectar el disc dur i tot. Doncs mira, us la continuaré. recomano a tots, és molt bona sèrie. És la sèrie que a mi em va fer enganxar-me a les sèries. Vull Em dir... podràs dir per on anàvem, que no me'n recordo? Sí, Vale. t'ho buscaré. I res, quan el vaig veure, que no el recordava, Snowpiercer, vaig pensar, hòstia, a veure si el Max l'ubica, No, pues però, no però el recordava, no ho el recordava. dubtava. Vale, cosa que he de dir sobre Snowpiercer. Hi ha una sèrie, De Snowpiercer? sí. Sí, l'han tret nova, no? sí. No. Bueno, ja té uns anyets, que jo me l'he vist tota. Ah, sí? Sí. A veure, posa-la... No sé què dir-te que m'agrada més, si la pel·li o la sèrie. És que jo un cop estava buscant la pel·lícula perquè me la volia mirar i em va sortir la sèrie, diria, no? Sí, pot Pot ser. ser? Que es diuen igual o no? Sí, perquè sí, es diuen igual i van de lo mateix, eh? I mateix... No. Mateix elenco. No, i de fet la trama és relativament diferent, però perquè que a mi és el que m'agrada més de la sèrie, sí que trobo que la pel·li està bastant més ben feta, però la sèrie acura molt més tot el tema de la societat que hi ha... Bueno, clar, perquè Però és una perquè, sèrie al final. clar, és una sèrie i és molt Però- llarga. Tracta de lo mateix. Sí, tracta el mateix. Si explica la mateixa història en... Bueno, la història canvia una mica, perquè els personatges són diferents, o sigui, el personatge és el... com es deia? És El aquest Sean d'aquí, Bean, però... No, el Sean no, és el Bean és el Wilford. Wilford. El... Hòstia, com se deia el protagonista de la sèrie? Curtis. Ah, no. Sí, però de la sèrie es deia... Joder, No t'ho posa aquí? no. No. A veure si el busco un moment. Feia de... Collons, com se deia? André Layton. Ah. André Layton, és veritat. Doncs a mi la sèrie, molt bé, Quan te la vas veure? pues no sé, la vaig estar veient aquest últim any, Ah. que va sortir l'última temporada que ja ha fet de moment, i molt bé, em va agradar molt, molt guai. I a més surt Sean Bean, que és Boromir, el senyor dels anells. Molt bé, jo te la recomano. Així volia... Perquè jo crec que se'm farà bastant inevitable fer alguna comparativa amb la sèrie mentre anem parlant, però bueno, això, que volia comentar-ho, que hi ha una sèrie i és molt bona.
Deixa'm mirar coses que tingui, Mira. que tingui per aquí apuntades. Sí, quan es desperta el Nam, que anava a dir xino, però no sé si és xino, és coreà o japonès, però bueno, quan es desperta l'asiàtic, Namgong. sí, Namgong, que li diuen Nam, dos coses sobre la despertació. Mola que flipes el traductor. Què era la màquina... Sí, aquella màquina que traduïa, s'ho posaven a la boca i traduïa. Però trobo que està mal fet a l'hora d'explicar-nos-ho a nosaltres, perquè el tio es fot el traductor a la boca i ell parla en el seu idioma, que no sé quin és, i el traductor té un volum baixíssim en comparació al soroll de fons a la pel·li i a la veu dels actors, i no t'enteres de la meitat dels diàlegs que estan fets amb el traductor. No I no hi ha subtítols, no hi ha res. Jo sí, no hi ha subtítols? No, t'ho juro. Jo que con l'he vist, sí, Si la vas veure en versió original subtitulada o alguna cosa sí. així, doncs ja et surten de sèrie, però si la veies doblada o sense subtítols, no te'n sortien, tio. Jo vaig dir que no... T'ho juro, estava amb el volum al 100 per sentir del puto traductor de fondo. Hòstia. I després que el tracten com si fos retardat quan es desperta. Sí. Que el comencen a fotre d'hòsties. Oye, tu, l'Edgar que el crida, en plan, ¿entiendes algo de lo que te decimos? Em va fer com bastanta gracieta. Què estaven com... Què era? Dormint? T'ho puc comparar amb la sèrie. Amb la sèrie fan una cosa que és com que els que cometen crims prou greus, representa que en el tren no hi ha pena de mort. Aleshores, i no hi ha espai per tenir una presó, perquè implica que també els has d'alimentar i tal, els fiquen, a la sèrie li diuen cajones, que els foten allà i els enxufen una droga que els seda i ja està. Aquí suposo que deu anar de lo mateix, perquè té la mateixa aparença que en la sèrie, són calaixos i hi ha la penya allà dintre. Però va per aquí la cosa. Que és que, t'ho juro, la sèrie del tren és espectacular, tio, està tan ben fet el puto tren. Clar, suposo que el ser una sèrie està tot molt més currat al lloc. I li han de donar continuïtat i veus realment totes les classes que hi ha i qui viu i coneixes... Sí, perquè allà es veuen, a la pel·li es veu el Wilford, com aquella part que és com un lloc de festes. Sí. I el més són vagons buits, l'escola... El sushi, que em va semblar... Que sí que tenen tot l'aquari, ok? Tenen l'aquari de Barcelona allà, però literalment, a més, en plan, només falta la cinta transportadora, aquella merda, i el tauró amb xepa de l'aquàrium. I on et pots fer la foto? Exacte, amb un crani de fibra de vidre. I el sushi al final. I no veus res més, però és que en la sèrie és espectacular, tio, perquè a més també et presenten personatges de primera classe, de segona... Hi ha primera classe, segona classe, tercera classe, guardafrenos, que són com els que s'encarreguen de la maquinària. Realment són com els policies del tren i colistes. Però aquestes són com les classes. Sí. I està molt guai. A mi la sèrie, ja et dic, un puto 10. Després, què més? Així a comentar... Sí! Vale. Això ho vaig parlar perquè vaig veure la pel·li amb l'Adri, amb el que m'envia missatges mentre gravem, no sé què més et vam dir la setmana passada. Ens va criticar l'altre dia, crec. Sí, amb l'Adri. Vaig veure la pel·li amb ell i comentàvem quan es barallen en el pont aquell que se'n va la llum i tal, que hi ha aquells tios emmascarats que només se'ls veu la boca, te'n recordes? Que és al final de tot, no? No, és com a la meitat. A veure, el pont aquell. Sí, que de cop i volta hi ha un pont que es queda totes les fosques i els guardes es posen les com ulleres de visió nocturna. Vale, sí. Vale, sí. El plano aquell al principi és espectacular, que els enfoquen a tots i veus 80 tios emmascarats de negre que només se'ls diu la boca i es giren tots. És una mica cinemàtica del Call of Duty, una mica... Amb destral. Sí, ja me'n recordo. Espectacular. I després... Com de pel·li de por una mica, Sí. I després, a mi em vindran amb que sí, adrenalina i hòsties. Però tens 80 tios amb destrals, vestits bé protegits. I 4 desgraciats que mengen barrites de cucaratxa amb pals de ferro.
et rebenten. És com los salvajes contra los del muro. Sí, exacte, sí, ve ser una Mica... mica... amb vestits amb merdes de cuiro i després et veuen allà, et venen les de l'Ogordi de la Noche que van allà xatadíssims i tot i així els hi costa. Després, que per cert, ja m'he mirat fins que mora el... A l'Oberyn? Sí, va morir l'altre dia per lo del... La muntanya. Sí, que bueno, sembla el primer que el mata, que... Dilo que violaste i no sé què a mi hija i de sobte s'aixeca i l'agafa en els ulls és espectacular, És espectacular, i li peta tot el cap, tio. És espectacular, Que asco, por Dios, És que espectacular. asco. Bueno, però el deixa fet caldo, en la muntanya. No, sí, és que jo estava pensant, quan estava passant s'ajunten la muntanya i ell, i dic, vale, ha de ser això 100%, però això te començo a veure que l'està rebentant i dic, joder, l'ha aconseguit al terra i dic, vale, no deu ser això, o sigui, no deu morir la muntanya o alguna així. I de sobte veig que comença a parlar i dic, bueno, ja està, l'ha cagat, el pesado ja està aquí fotent la xara i de Tio, sobte... però això passa en moltes pel·lis, Sí. que, plan, ho vam dir, amb quina pel·li va ser? Crec que en el primer capítol, a Pulp Fiction, Sí? que jo et vaig dir, quina mania que té la gent en entretindre's, a fer coses, i no dic els sí, moments tensos. quan entra a parar-se els pop-tarts i de tot, sí. Quina punyetera mania, tio, si l'Oberyn no s'hagués posat a parlar estaria viu. Sí. Pesat, vols matar-lo ja, tio? És que es posa donar voltes per allà i dic... Sí, al voltant seu super a prop, a més, que és el que li fa una hòstia a la cama i el tira. I com vacilant-lo, en plan, tio, que tens un pavó que medeix 4 metres al terra, vols matar-lo, tio. A més el tio. deixa destrossadíssim amb la punxa aquí, tota la cama feta merda. Hòstia, que asco, tio, que asco. Bueno, Vale. Tornem, que sempre trobem una excusa. Sí, però bueno, és igual, ja, a mi em sembla bé que ens anem així una mica. Si tornem, ja em sembla bé. Doncs, previ al tema dels tios aquests encaputxats, quan es giren tots, te'n recordes que treuen un peix? Tio, no ho vaig entendre, treuen com un siluro, perquè més juraria que és un siluro el peix aquell. Perquè crec que estan com a la zona de... No estaven a la zona de fer menjar. Perquè aquests tios, en realitat, eren com carniceros o pescaderos. Estan a la zona... És una zona com de cuines o de preparació. Si ho busques, segur que ho veuràs. Jo és que, per això, quan vaig dir-ho del pont, no estava entenent. Perquè jo crec que era una zona com de cuines. No, però passen per un... És a dir, sí, però el tren passa per un pont... Que és quan el xino veu l'avió estrellat, saps? El tren passa pel pont. Sí, estava entenent que estaven ells dintre del tren hi havia un pont. El tren passa per un pont. Estava entenent, vale. Snowpiercer. No, un túnel, no? Sí. Bueno, és un túnel, un tren... Sí. O sigui, un tren. Un pont que entra en un túnel. Fishesten. No, pot sortirà... Mira, sí. I ara, és que jo crec que és que estan com en una zona com d'escorxada. Vale, aquí s'obre. Veus? És que semblen tots com pescaderos. Però jo em pensava, ara aquí estem veient l'escena aquesta on entren tots... Veus, hi ha molta cadena, com si pengessin... No sé, a mi em va donar la sensació... Que mal rotllo, tio, Clar, és que feia mal rotllo, tio, i tots amb aquestes putes destrals. Està guapo, És que l'escena està guapa, Hem buscat Snowpiercer, Fish, Crazy Fish, sí. Poca cosa més. I que al final... Aquí, veus? Treuen el peix... Perquè jo crec que estan com en una zona de... Veus? Perquè està penjat el peix, no? O no? No, se'l passen, tio, mira. Que ara li passen un altre, i l'altre suca la destral i la banya amb sang. No sé què esteu sentint. Jo, dintre del meu cap, que sempre dintre del meu cap faig les coses en les paranoies, vaig entendre que era com un... Com un lloc on preparaven menjar. Be careful. No sé. Que aquí és on mor l'Edgar, sí. En aquesta batalla és on mor l'Edgar. No sé què tal amb les... És a dir, vale que estàs lluitant per la causa, però a mi me cuiden mis col·legues. En plan, el mata perquè el Curtis prefereix pillar a la Mason. En recordes o no que té a la Mason que l'estan a punt de rescatar, que li han tirat un ganivet a la cama i el Franco, el mercenari aquell, té pillat en l'Edgar i el Curtis s'ha com de decidir i va per la Mason. Per això aquí diu también comienzan nuevas relaciones de amor y amistad. Quina relació d'amor? El Curtis i la Mason? D'amistat, el Curtis i la Mason. S'han de liar. I al final és això, és el... Però si la Mason els traeix. Sí, però els aconsegueix portar fins allà.
Vulguis o no, Bueno, el sí, en Curtis part sí. la necessita per això. Però els traeix amb lo dels ous, que em va encantar, Ja. tio. Que l'actor que fa... Si vas a YouTube es torna a posar l'escena de... Mira, ves on estaves. On ho Espera, estàs mirant? aquí. Allà, Snowpiercer X. Vale, a l'actor calvo dels ous hem buscat Snowpiercer X, o sigui, tal Hòstia. qual. És Em que sembla- saps aquesta escena que de sobte treu la... Espectacular, tio. La Pues metralladora. a l'actor aquest, a veure si... Era metralladora, sí, no? Sí. Aquest actor, Sí. jo em pensava que era el que fa de Victor Sass a la sèrie de Gotham. No he vist Gotham. A veure, Mira, Víctor... Víctor Sass- Ah, però ja me l'has ensenyat. Sí, que aquest em vas dir que s'assemblava a l'entrenador del Luzu, no? Em vas dir? Sí. Hòstia, però és que aquest actor em flipa i em pensava que era aquest i no són el mateix. Bueno, són dos Però bueno, són- Posa l'escena de l'Ec. És persona afaitada, però afaitada en plan sense celles, sense barba, Sí, sí. en plan... No té pèl almenys al crani. És un crani. És un crani amb pell. I ara aquí, mira, la profe treurà. És espectacular. I la profe surt en la sèrie de Picard. Superdelicada, va. Pap, pap. De Picard? Quina... Sí, és de Star Trek. No crec que l'hagis vista. No, no he vist Star Trek. I... Tu, quin mal rotllo les cançons sobre el Wilford que canten els nens a l'escola. La mare que em va parir, tio. Jo cantava, no sé, al col·le cantava... Què cantàvem al col·le? I és que el col·le no cantava, però bueno. Bueno, jo què sé, doncs per Nadal cantes coses, el fum, Bueno, fum, sí, està fum, clar, però... per Nadal. Però, tio, és com si li féssim una cançó en aquell moment al Juanca, el rei saps? d'Espanya. En plan... Juanca, que bien lo haces, Juanca... No sé, tio. Juanca. Però més com els nens super... I la nena repel·lent aquella, aquella nena rosa, los colistas son todos sí. unos desgraciados. Però no, Lolo, quina nena de merda. Jo em pregunto, aquells són els únics nens petits que existeixen en tot el Sí. tren? Vull dir, la següent generació s'hauran de reproduir entre aquells 9 nens de l'aula Entenc que o sí. 12... Collons. En la sèrie, si no recordo malament, en les dones colistes les esterilitzen perquè no hi hagi superpoblació a la cola, perquè com que són la púrria, pues no volen, pues el dia que es morin s'hauran extingit i un problema menys. I està molt guai perquè sí que els nens que hi ha, no, perquè ja van pujar al tren sent bebès o coses així, els formen, i està molt guai, tio, en plan, formen a nens perquè siguin enginyers i puguin ajudar al tren, formen a nens perquè siguin deshieladores, i saps, en plan, que formen als nens perquè quan creixin la societat pugui seguir prosperant. A la sèrie expliquen com comença, tipus, abans de pujar al tren? Tipus, o com es distribueixen el pujar al tren? No. Bueno, sí, expliquen... Sí, era en funció del bitllet que compraves. Ara ens funciona I els colistes era penya que va saltar al tren. Ah, que exacte. En plan, el món s'està extingint, sabem que hi ha un tren que ens permetrà sobreviure, ens colem. En plan... No se m'hagués acudit mai que, tipus, s'està extingint. O sigui, vull dir, no es pot viure en el tren per les causes que siguin. Anem a construir un tren que dona la volta al món i anem a posar-nos en ruta en el tren. Vull dir, i el tren que té energia infinita? Sí, representa com que... Lo de la cosa aquella on està el... Sí, en la pel·li és per aquella espècie de màquina miraculosa del Wilford, no? Sí. En la sèrie sí que hi ha merders amb l'energia i tal, a vegades han de baixar velocitat, però si baixen velocitat les bateries no es carreguen prou ràpid, aleshores es queden... En la sèrie és el que et dic, està tot com bastant molt, molt més detallat. Però en principi en la sèrie et dic que és com més coherent i aquí és perquè el tio ha fet una màquina miraculosa que no s'apaga. Em sembla curiós que se t'està destruint el món i el primer que penses és, bueno, anem a fer un tren que dona... O sigui, però en principi hi ha un moment que explica la professora, de fet, que el Wilford, que és des de petit Sí, però a part que des de petit això és que el nen ja no està gairebé al tarro, o sigui, un nen que amb 7 anys et diu jo quiero vivir toda mi vida dentro d'un tren, doncs, bueno, potser que el portem a teràpia, no sé com dir-te, saps? En plan... Hagan teràpia. Saps? Però el que anava a dir és que en principi deia que el Wilford ja sabia que la substància aquella que tirarien per... Tot bé, en teoria, segons expliquen,
perquè l'escalfament global està en un punt que ja és crític i tiren una substància a l'atmosfera que la substància se'ls invada les mans, una substància que en principi ha de com baixar la temperatura del planeta per frenar l'escalfament global, se'ls invada les mans i congelen el puto planeta. Sí. I en teoria la professora diu que el Wilford ja sabia que això aniria malament i quan van dir que farien això per evitar l'escalfament global, va decidir que faria el tren. Vull dir que era com una espècie de geni i ja s'ho veia venir. Fa gràcia que per solucionar l'escalfament global... L'escalfament global, què passa? Va, pues refredem el planeta, anem a fotre-li... És com... Ui, això està massa salat, no? Anem a tirar-li sucre. és com no sortirà bé. No Està clar, vull dir, sí. Anem a tirar una substància que refredi el planeta, perquè clar, al món li va bé que tot el món sencer es refredi. Exacte. Perquè clar, tots sabem que si tu tires gel, el gel no refredarà de la mateixa manera tot arreu. Vull dir, és que si tu crees alguna que refredi tot... És que, per clar, igual, està clar. Vull dir, no tot li convé refredar-se per igual. I a més és una idea... Pensa-ho. Si el fred és l'absència de calor, sí. Vull dir, què tires? Per... Has de tirar alguna substància que xucli calor. Exacte. En plan, has de tirar... No sé què has de tirar, un forat negre que xucli la calor, tio, no ho entenc. Tu realment, quan tu crees quan tu fas alguna fred, no estàs creant alguna que emet fred. Crees una zona on el que estarà dintre estarà fred perquè evites que hi hagi calor, no? Exacte, sí, correcte. Llavors, és com impossible de pensar alguna que tu crees, o sigui, el fred, que és alguna que crees fent que no hi hagi calor i és alguna que no és físic, vull dir... Sí, no és tangible com a tal. Exacte, no pots tenir alguna de fred, saps? Sí, no puc agafar una bola de fred, saps? Correcte. Sí que pots agafar una llum que emet calor, però no pots agafar alguna... Bueno, perquè irradia energia i l'energia implica calor. Entenc que no hi ha... Ha de ser com antienergia. Exacte, ha de ser alguna que absorbeixi la calor. Han de tirar antimatèria a l'aire. És que no ho entenc. Com... Ai, ara... Hola, que fumada, tio, que guapo. Hòstia, que curiós. El cas és això, que en teoria el Wilford era un puto geni i va dir, bueno, si tiren això, es congelarà el planeta, vaig a fer el tren aquest. Fer el tren aquest porta anys, tio. Home, és molt llarg, on el guardes? No ho sé on el guardes, però en la sèrie són el tren de 1001 vagones. 1001, doncs imagina't, 1001 vagons guardats on? Allà, pam. I a l'hora de dir, vale, anem a posar-lo. I l'estació, com de llarga ha de ser, la com puta, tio. Com de llarga ha de ser l'estació, vull dir, l'estació ha de ser 1001 vagons. Anem a multiplicar, 1001 vagons. Quants metres fa cada vagó, més o menys? Allò feia... El vagó dels colistes? Dels colistes era enorme. Vull dir... què posem? 100 metres de vagó? Jo crec que sí. Vale, però jo insisteixo en que la meva dada de 1001 vagons és de la sèrie, però... Bueno, però és igual, fem el de la sèrie. 1001 per... Suma-li 2 zeros. 100 metres? Vull dir, dona-li igual. Bueno, sí, clar. 100.100 metres. 100.100 metres. És una borrada, tio, és molt llarg, això. 100.100 metres... Què fa 100.100 metres? Quants quilòmetres són? 110. Sí. O 1.000... Ai, ara m'estic liant, tu. Mira, anem a buscar. Hòstia, els actes de conversió. A veure... Passar de metros a kilómetros. Kilómetros són 1.000 metres. Tio, si 1.000 metres són un quilòmetre, 100.000 són 100 metres. Exacte. Ai, 100 quilòmetres, ja està. 100, exacte. 100 quilòmetres. 100 quilòmetres com a un. Com a un. Què fa 100 quilòmetres com a un? A ver. El río Nilo, quan fa el río Nilo? ¿Qué? Hace 100 kilómetros. 100 kilómetros. A ver. ¿Serías capaz de correr 100? A ver. No sé què fa 100 quilòmetres. 100 kilómetros... Busca 100 kilómetros a secas. 100 kilómetros. ¿No? Escala. 100 kilómetros. Ejemplo. Ejemplo, em sembla... Potser ho trobem. A veure, ejemplo. 100 kilómetros, ejemplo de 100 kilómetros. A veure. A veure. Ah, mira. A veure aquí. Què diu? Viaje a 100 kilómetros de... Fukushima.
Bueno, doncs de Fukushima a 100 quilòmetres a la rodona, doncs t'ho imagines, no? Més o menys. Mira, jo crec... Què són? A Espanya Espera, com fa mira, de anem a fer llarg, un a moment. Espanya? Busca medidas de España. España acotada. Google Maps. Google Maps. Hi havia una manera de fer com... Com allò que vam fer tu i jo de lo de la bici. Ah, exacte. Mira, si jo punxo aquí on som nosaltres... Mira, aquí al mig de Barcelona, m'és igual. Sagrada Família, Sagrada Família. Vale, Ai. i ara poso... Què poses? Mesura de distància. Fins aquí. Vale, mira, això són 29 quilòmetres. Uf. I això ho puc arrastrar? Sí. Vale. Vale. Estem a 60. Ui, no et passis tampoc. Vale, mira, aquí. Vas un tren... Vale, però posa un tren de Barcelona a Tarragona, més o menys. Mira, de Barcelona a Cambrils hi ha 101 quilòmetres. De Barcelona a PortAventura, allò és un tren. Hòstia, que Sí. palo. Però tu! Tu has vist lo llarg que era Espera. Pes de personatges, que no me'n recordo el nom. El Wilford. No. L'Amazon s'havia de recórrer Sí. 101 quilòmetres o una mica menys per anar, de la màquina. Sí. Moro meva. Sí que feia. En la sèrie hi ha com a sota del terra Sí? hi ha com uns rails amb vagonetes que et porten de punta a punta. Home, només faltaria. En la pel·li no Joder, matada. s'ensenya, tampoc diu que hi sigui, però en la sèrie hi ha una... Perquè és que és una borrada, A veure, és tio. que a la pel·li el tren és super estret, vull dir, el tren no és gens gran. En la sèrie no. A la sèrie, sèrie que mira, és- a veure a veure si si- trobo alguna escena... Train... Snowpiercer... Sí... Joder, no sé escriure. Sèries. A veure... Si no, posa el tràiler de la... Posa el tràiler de la això és sèrie, la... si no. Joder, vaya mierda de foto. Joder, no poden ser més petites. Posa el tràiler de la... Si sembla l'Halcón Milenario. Això és la màquina del tren. És l'Halcón Milenario, tio. Posa el tràiler de la sèrie, a veure si pareix. Ah, vale, sí. A veure si... Snowpiercer sèrie, Tràiler. final... A veure. A veure... A veure, aquest. Mira, aquí tenim el tràiler oficial. Mira, sense anuncis. Això és A veure. com... Tenen com un lloc per megafonia del tren que... Hòstia, ja comencem que té... té par... Mira, és llarg de la... Mr. Wilford would like to Hòstia, address the això són rumors of passadissos. disturbances in the town. Let me Aquí assure tenim you, la primera your classe. security is our Són primera highest classe. priority. Colistes... Order will be restored. A veure si trobem alguna escena... Ah, paràsit de la peli. El de la peli és el... Bueno, després ho comentem. Vale. Diria que ho tenia apuntat per aquí. Que, bueno, surten a fora amb uns trajes espacials. Això són guardafrenos. Tenen el vagón nocturn. Clar, és que és molt alt. Ho has vist o no? Sí, és enorme. Mira. Això és més ample que l'altre. El recuento sí que ho fan igual, tenen també la peixera. Ah, això mira la mateixa. Ah, sí, escena. això ho fan igual, això també ho volia parlar una mica. Tenen cosetes que suposo que són guinyitos de la peli, perquè són iguals. I see 3,000 souls Home, que és surviving gran aquell espai. Sí. on a planet determined La tia aquella que fa d'Amazon, aquesta. No, Ah. la que fa de Mason és... A veure si torna a sortir. La rúbia aquella que Sí, sortit. exacte. Hòstia, sí, hi havia una piscina i tot, no? Sí. Aquesta... Pol. Què? No voldràs dir que la sinopsis és de... No, de la sèrie? No, perquè ho vaig buscar molt Ah, és expressament. que acabo de veure l'escena de sexe i he pensat, amor... No, igual. 100%. Vale. Mira, aquí es veu el tren. Joder, puto frame de merda. És molt llarg. És molt llarg. Doncs... La que en la sèrie no... Crec que en la primera temporada el senyor Wilford no surt en tota la sèrie. Perquè representa que ell mai surt, perquè està encarregant-se de la màquina, bla, bla, bla. I hi ha una tia que és com la seva segona, que és qui gestiona tot el tren. I després hi ha la que seria com la Mason, que és la rosa aquella. Hem dit dues coses que he dit que volia... Ah, sí, Lo del braç i... lo del braç em sembla una manera molt intel·ligent en les condicions en les que estan. Sí. Vull dir, De fet, em sembla una manera molt eficient d'amputar un braç. correcte.
No necessita cicatrització, diria jo, no, allò? En plan... No, i si no el deixes un palet més al munyoncito que queda, fas així... Clar, ho expliquem pels que no hagueu vist la pel·lícula. Sí. Quan algú la lia fort o es revela, el que fan és li foten una extremitat a l'exterior del braç. En un com per forat, unes- posen, hi ha per una unes- escotilla, posen el braç... el deixen que això m'agrada, a la pel·li tenen el detall en funció d'on estan i quin altitud hi ha, compten quanta estona ha d'estar el braç perquè es congeli. La Mason posa un cronòmetre, no? Sí, li pengen un rellotge al coll, que Sí. és... Tio, però aquella escena Això sí. és una excentricitat espectacular. Li pengen un rellotge al coll Sí. de pam i mig de diàmetre i la senyora comença a fotre un discurs que li planta la sabata al cap. Te'n recordes? Vosotros sois el zapato i nosotros Sí. som... Va semblar una borrada. I el tio amb el braç a fora congelant-se i ella fotent-li una sabata al cap i dius, vola, tio, ets molt macabra, senyora. I després li treuen el braç... I li foten amb un cop de martell i li esberlen tot el braç que es trenca. Sí. I ja està. I Em sembla sense bastant braç. intel·ligent. Sí. Vull dir, bèstia, però intel·ligent. Què més he dit que volia dir? Estàvem veient el tràiler i he dit, ai, això ho volia dir després i una altra cosa també ho he dit. Què era? No vull tornar a veure el tràiler, la veritat. Em fa una mica bola. A veure, deixa'm fer un rapat així ràpid. El Vagón Nocturno, lo del braç, la màquina, la peixera... pues no sé què era, la Bueno, veritat. no sé... Era Bueno, al principi, no? Era al principi. A veure, em posa sortirà. al principi. A veure, va, tornem a posar al principi. Això és lo de megafonia, mireu-ho silenciem perquè no voleu Sí. tornar a escoltar veus absurdes. Primera classe, una llau, els passadissos, primera classe... Lo de Ah, Paràsit. lo de Paràsito. L'actor que fa de Namgong Sí, també surt a Paràsitos. sí, em sonava. No he vist la pel·li, però em sonava. I diria que el director hi té alguna a veure. En plan que hi ha... No sé si és el mateix o una cosa així. L'actor, el Song Kang-ho? Sí, Song Kang-ho és qui Vale, què ha interpreta el Namgong. Song Opa. Kang-ho. Aquí el tenim. A veure... no, joder. Perdó. Vull veure a veure quines pel·lis ha fet. Mira, ha fet Paràsitos, Pel·lis Snowpiercer, així que per lo conec, general... però la majoria cine asiàtic. A veure. No m'arriscaria a dir-te de què concretament. Tira més a veure enllà. Que jo conegui, crec que només he vist Paràsit i Snowpiercer. Crec que eres més. I el director jo me la jugaria a dir que és el mateix que el de Paràsitos. Però m'estic tirant un triple, potser m'equivoco, aneu a buscar. La va dirigir Bong Joon-ho. A veure. Ah, i d'Interview ha fet també. Bong Joon-ho. Jo l'he vist aquesta pel·li. L'has vist tu, d'Interview? No. Està bé, bueno, és... Paràsitos, efectivament. Pues sí, mira. I Okja. No l'he vist. Okja està molt guai. És de Netflix, la producció diria que és de Netflix. Què és? És com de que creen un animal completament sintètic, a lo dinosaure de Jurassic World, que realment no existia, però amb ADN... I és com una espècie de vaca porc descomunalment gran, i el creen per no haver de matar més vaques ni més pollastres i que la gent vegana i vegetariana no estigui com ressentida, i diuen, bueno, aquest animal és fictici, no, vull dir, és sintètic, no prové d'enlloc, no se'ls ha de fer procrear, i en principi tenen com el sentiment com mig anul·lat o una història així, no me'n recordo massa, la vaig veure fot com 3 anys, una cosa així, que 3, 4, perquè hi va haver el Covid al mig. I en principi és un animal que el faran servir doncs, per alimentar tothom de carn, perquè, bueno, tot el que al final... qui el cuida descobreix que sí que té sentiments i l'intenta salvar de l'escorxador, bla, bla, bla. Està bastant bé, fa paneta, però està bastant bé. Després, els nens de la classe, Sí? que això també ho vaig apuntar perquè em va fer graciota, vas veure que hi ha un moment que fan un dab? No. Espectacular, tio. 2013? T'ho prometo que van fer un dab. Potser involuntari. A veure si puc trobar, si poso... Snowpiercer Children Dub.
Children Sin, busca i et sortirà. A veure... Busca Children Sin. Classroom. Posaré Classroom. Classroom. Hi ha un moment, t'ho Aquesta. prometo, que fan un dub. Jo crec que t'ho has inventat. Que no. Em va semblar molt rellevant a comentar, vol? Sí, t'ho juro. És que posaria la mà al foc. Aquí aquesta que buscava el seu fill. Sí. És veritat, que aquesta buscava el seu fill. Vale, perquè cal destacar que dels colistes moren tots. Sí. Però tots són tots, menys el Curtis i el nen. Vale. Que el nen el tenien allà a la màquina al davant. Sí. Mira! Ho has vist? Sí, Que fan un dub? Sí. No, però està ensenyalant alguna Que no! Fan tots un dub alhora, ho has vist o no fan? Sí, com Wilford! com el... I fan un dub, t'ho juro. Com el vaig- Usain Bolt. Sí, fan... Bueno, més que un dub és com la el- celebració d'Usain Bolt. Sí que ja té cara de nen raro, el Wilford, de petit. Sí. Què estàvem... Ah, sí, lo dels nens a la màquina em va saber entre creu i no ho vaig entendre. Jo entenc, o sigui, els vols simplement perquè vagin... Sí, perquè explicava com que se'ls havien acabat unes peces de recanvi i l'única manera de substituir aquelles peces eren nens. En plan, que fessin la funció que feia aquelles peces, que era com treure mugre de dins d'una cosa. No sé. A veure, Dins de la màquina. que si t'hi vas fixar, el moviment que feien els nens per treure la mugre era el moviment que va fer la Mason amb la mà quan feia el discurs amb la sabata al cap del tio aquell i tal. De cop i volta va fer com un gest amb la mà, com que la ficava cap a dintre, girava, mentre deia el orden es lo único que nos mantiene unidos, una cosa així. Era el mateix moviment que feien els nens per treure la mugre. Tota l'estona, que quan l'estàvem veient vam dir, però què fa aquesta senyora amb la mà? Li ha agafat com una espècie d'ictus o alguna cosa i li ha fet un espasmo al braç. I era el moviment que feien els nens, que em va semblar com curiós. Perquè aleshores vol dir que la molt cabrona sí que sabia que els nens estaven allà, que portava tot... No, jo no sé on estan, no. Sí que ho sabia, la molt cabrona. Què més? No sé, a veure. Tema del canibalisme. Què? En aquestes circumstàncies, canibalisme matins punt sí, matins punt no. No sé, a veure, si a mi no em diuen que és d'algú el braç, vull dir, me'l menjaré jo. Que... No, però tu ho saps. O sigui, el Curtis explica que ells vull dir, que van estar a segrestar un nen perquè deien que la carne de bebè era més tierna. Jo no sé. A veure, ara per ara no ho faria. En aquelles circumstàncies... Ara no. Tu, Ja, però o sigui, Pol, trasllada't... en aquelles circumstàncies no sé quin cap tens, Pol. En aquest moment tens la ment molt trastornada Jo i... sí que ho faria. Potser agafar un bebè només per plaer, en plan... Bueno, que és anem amb més un bebè tendre. que és més tendre. Això, a priori, crec que no ho faria. Però clar, però què mates el vell? Que no hi ha carn allà. Bueno, no hi ha carn, posa't a escurar. Hasta els fatxets, nano. Que asco, tio, que asco. Galtes... Anava a dir galtes de vell, tio. Que Hola, prou. Ens estem ficant en un jardí. I no vull. Però, bueno, que pot ser, tio, la merdosa història aquella de l'equip aquell que es va estrellar amb un avió... I Bueno, merdosa, Pol. A veure, va morir Bueno, gent. tio, però l'he sentit 400 cops i ja Bueno. te'n fa com mandra, però vull dir Bueno, que és el mateix, en el fons. no, ja. És la mateixa tessitura i a mi no em sembla tan descabellat. A veure, no, si la Em persona... sembla- A veure, si la persona està morta i dius, hem de menjar això... Tipus, hi ha un mort i dius, hem de menjar això... Vale, i si Som no hi ha cara. morts i hi ha gana... Clar, aquest és el problema. Si jo m'he de posar a matar algú per... Va, Jo a priori no em sacrifico, perdó, però No, jo està- a priori a veure. vull dir... si la necessitat és hem de matar algú i ja tinc la prou força com per matar-lo i la prou com... Tinc el cap preparat com per matar-lo, menjar-me'l serà la menys. Clar, Vull ahí dir, està. menjar-me'l serà posar-me a fer així una mica... Clar, l'altra cosa és Treure aquí unes- posar-se quisquillós, en plan... Imagina't, el Gilliam explica... Bueno, el Curtis explica que el Gilliam, quan estaven a punt de menjar-se el bebè aquell,
va anar ell, es va tallar el braç, els hi va donar i els hi va dir no us mengeu el bebè, mengeu-vos el meu braç. Si el Curtis s'havia posat tan exquisito com per dir tinc a 40 persones però vull el bebè perquè és més tendre, Sí. imagina't que li diuen al Kilian, hòstia, prefereixo la cama que no el braç, saps? Tota la cama, va, que és més... Hòstia, de veritat el braç? Talla't la cama, porfa, que hi ha més carnetes. Vull dir, si ens hem de posar exquisit fins al punt aquest, ja, posem-nos-hi per tot. Dues coses més, així... Va, tres coses més així abans de començar a plegar. La primera de totes. Te'n recordes que hi ha un moment que de cop i volta la Mason, per alguna raó que desconec, es treu les dents? Es treu la denta com una dentadura postissa? Sí, em venen records al cap. Però no ho entenia, per què? Em venen records al O cap, sigui, sí. però era com completament descontextualitzat, en plan, van recordo, caminant sí. pel tren quan... I es treu les dents i de cop va sense dentadura i en plan... Em sona, sí. A veure si ho busco. Mason, Snow, Piercer... Teeth. Aquí, mira, ja està, em surt ja. A veure... Aquí, per menjar el sushi. No, aquí els menja el sushi, que, bueno, que ell li dona... Aquí té els pinyos encara. Bona pinta, el sushi ben preparat. Sí. Aquí encara té les dents. Ah, sí, que li diu que tu menges això. Sí. No, però jo no vull aquesta. Aquesta no és l'escena que jo dic. Hi ha una escena que es treu la dentadura. És que no sé com trobar-ho, tio. No sé com trobar-ho. El cas és que la tia va caminant pel tren, Sí? es treu la dentadura i segueix caminant sense dents. Què vaig pensar? Bueno, potser li faltava... Pues vale. Li faltava, com es diu allò que anuncien per la tele? Perquè es posin els iaios a la dentadura i que els hi... Superglue. No, és com... Sí, és com un superglue però vocal. Hòstia, és en sèrio? Sí, t'ho juro. T'ho juro que ho anunciaven a la tele. S'ho enganxen en pegamento, la gent que té... Sí. Pues jo pensava que anaven atornillades. No, però les que es treuen no, cabron. Una cosa és una... Ah, jo pensava que allò anava com a pressió. No, sí, però es treu i perquè no els hi caigui. Sí, que No hi posen com si fiquessin un filet de cola blanca i cap a dintre, saps? Que esquita, dia. No ho sabia. Sí. Després em va fer gràcia, no sé si era promo o no, però el del Marlboro Light, que ha especificat la marca. Ah, que volia els cigarrets. No, que que no era que el Namgong té a la bota amagat 2 cigarrets. Vale, sí. Se'n fuma un y un dels colistas diu hola, cigarritos, pensaba que se habían extinguido hace años. I la noia, que no recordo el nom, la que busca el seu fill, la senyora, sí, diu algo rotllo, hòstia, Marlboro Light, però especificant Marlboro Light, que vaig pensar, hòstia. Sí, que en l'última escena ja al Sí, final es fuma l'últim i sí, li donen... li donen al Curtis, que Sí. és quan explica tot lo del canibalisme i de tant xerrar se li consumeix el piti, que jo pensant, cabron, potser és l'últim piti de tota la puta terra i se t'ha consumit sencer parlant. Calla't i fuma una estona. Doncs això, que em va... No sé si era promo o no era promo, lo de Marlboro, em va pillar una mica. L'altre dia vaig veure, així parlant de marques a pel·lis, un vídeo del... Saps qui és el Álvaro Wasabi? Álvaro Wasabi? Em vol sonar molt, És però un que té el no cabell l'ubico. així llarg. Ha fet molts cops xerrades amb el Dani de Stream Marvel i tal. Ah, que el felicitem des d'aquí, Sí, que serà pare i s'ha pare promès. què? Sí, Això. sí. Estava pensant, ara què ha fet? S'ha casat? És No, pare? s'ha promès i serà pare. Felicitats, Dani. Bueno, per Això, això, des d'aquí, que que vaig ens veure un consta vídeo que ens escoltes. vaig veure un vídeo del bueno, s'ha sentit, és igual. No passa. Conyo, de l'Álvaro Wasabi, que s'anava a Hollywood, vale? On tenen tots els magatzems de props i de coses que feien servir, que són com tres empreses que ho controlen tot. Vale. I tenen un lloc que es diu el Supermercado, que és és una habitació enorme on només tenen els productes falsos per pel·lícules. Ja veuràs, busca el vídeo, és que A veure. em va semblar molt curiós el vídeo. Però què vols dir productes falsos? Productes que creen per pel·lícules, tipus marques de cereals que són només expressament fetes per pel·lícules. hòstia, I que es veu heavy. que hi ha gent, perquè com que són les mateixes marques sempre, perquè és una empresa que crea els props d'aquestes marques, es veu que a vegades hi ha gent que truca a l'empresa preguntant on pot comprar la cervesa no sé què, perquè la gent es pensa que és real i són Hòstia. marques falses. I molts cops Que a guai, poder t'ha tio. passat
que has vist alguna pel·li o diverses pel·lis que fan servir, jo què sé, la mateixa marca de... menja la mateixa marca de cereals o la mateixa cadena, Hòstia, que perquè guapo. és la mateixa empresa que distribueix els mateixos props de Hòstia, que coses. guapo. I es veu que hi ha gent que truca preguntant teniu les cerveses no sé què, que es veu que una cervesa que s'ha fet servir amb més de 60 sèries i Però pel·lis. perquè és cervesa que produeixen exclusivament per això o és una cervesa normal que li canvien l'etiquetatge i ja està? Sí, bueno, no, és el producte que l'han fet, com la llauna i tal, tenen un... Ja veuràs, busca el vídeo i ho veuràs. I és el producte, la caixa, tenen la caixa en botella de vidre, en llauna. Abre wasabi, ja ho veuràs. A veure... No, aquí és un dels seus últims... Mira, aquí, a Trezzo Real, mira. Justament surt lo de les cerveses, ho has vist? Avança una miqueta. Aquí, Aquí, mira, aquí hòstia. ho explica. Veus? I Que tot això guai, són marques tio. que només s'han fet. I aquesta és la cervesa que explica que és com que ha sortit a... Mira, surt a Brooklyn Nine-Nine. Que ha sortit a tota aquesta... I es veu que hi ha gent que demana... Hòstia, que pregunta per heavy. això. A veure, on ha sortit? Ara vull mirar on ha sortit, per exemple, Mira, aquesta al principi birra. al principi surt Brooklyn Nine-Nine. Espera, tira enrere. Vull, espera't, És superguai el vídeo, te'l podries mirar, eh? És Sí, molt, el molt miraré. guai. Us deixarem el link d'aquest Sí. vídeo en el post d'Insta. És perquè molt... prou interessant. Són molt interessants els vídeos que fa. I veus, és vi, cereals, llet, saps? Hòstia, em sembla molt guai. I un mogollon de marques que estan creades especialment per això. Ginebres, Coca-Cola... Vins, de tot, de tot. I hi ha més, hi ha marques de tabac, marques de botigues, de restaurants i coses d'aquestes. Hòstia, que heavy. Tira Mentre... més enrere, tira més enrere. Si no. No, és endavant, és endavant. No, És endavant? Sí. A veure, ara aquí ho està explicant. Ja, mira-te'l després amb so. Mira, aquí, Aquí. aquí ho posa. Ja veureu. A veure, Estem posant el vídeo aquest. Visita l'almacén de Attrezzo más grande del mundo. a veure si perquè ho ho sapigueu, frame obre per wasabi. frame. Posa la reproducció. Mira, a veure... Blue Broods, Bones, Brooklyn Nine-Nine, Burn Notice, Criminal Minds, CSI, CSI Miami, CSI... Footloose. Glee. A veure, què més? Heroes Hulk, Hòstia. Lucifer, Mad Love... Prison Break, Hòstia, que heavy. Star Trek Enterprise... Trek. The Shield, Terminator... Dos hombres y medio... Hòstia, que guai, tio. Molt guai. Jo el que sí que sabia és que, per exemple, per sèries tipus Mad Men o coses de... o Peaky Blinders, tenen com unes caixes amb tabac, amb cigarros, consumits a mil·límetres diferents, Sí. vale? perquè En plan, com escalats. Perquè si han de fer un canvi de plano i hi ha un tall perquè han d'arreglar el maquillatge d'algú, clar, jo què sé, imagina't que el John Hamm a Mad Men s'encén un piti per una escena i fan un tall quan jo què sé, i després se suposa que segueix parlant i ja se li ha acabat el Sí, cigarro, perquè no hi saps? hagi error de... Clar, aleshores, i tenen com caixes i caixes i caixes on tenen Escalades, no? en forma de triangle un mateix piti encès i consumit jo què sé, cada 2 o 3 mil·límetres i els tenen allà com tallats i si han de canviar agafen la colilla d'on han tallat, miren, vale, doncs seria aquest i allà se'l torna a encendre. Que, hòstia, està molt ben pensat perquè suposo que en algun moment en alguna pel·li un dia estàs veient i dius, conyo, tenia piti i ara està apagant-lo en 2 paraules. I ja així, última cosa a comentar abans de plegar, al final què et va semblar? Que arriben allà... Bueno, s'estrella el tren Sí, i només està viva la Iona i el Tim, el xaval sí, petit. que surten del... Jo d'això ho enllaçaria amb Mecanoscrit del segon origen. Saps que la major del col·le, és veritat, surten... Joder, canvies una mica... sí, canvies una mica l'hora i tal, però d'allà ja del tirón. Apareixes a Barcelona, Apareixes a Barcelona justament al tren s'ha de Barcelona, i ja fa està. bon temps, ja fa bon S'ha temps i desglaçat tot, sí, i però ara ja... tens a la noia una més nova grandeta i el xaval més petitó. Sí, els falten a fer fills allà al Camp Nou, no? És? Sí. I després ja el està. xaval morir-se. I ja està, I que saber que si vol procrear amb l'espècie, la noia haurà de procrear amb el seu fill. amb el fill. Però bueno, que ja et dic, o sigui, al final d'aquesta pel·li s'enllaça amb Mecanoscrit del segon origen. I ja està, i ja tens, podes... De quin any és Mecanoscrit del segon origen? És un llibre molt... Sí, però la pel·li de quin any va fer? És antiga, La no? pel·li és del Antigota. 2016. La pel·li és de 2000... Del Mecan... No, T'ho prometo. pues està molt mal feta. M'hi jugaria una cama. Una cama? Hòstia, potser m'he passat, potser m'he passat. Para.
Però... Pol, No, t'anava a Pol, convidar jo a la sopar recordo igualment. molt antiga, eh? No. Jo m'he llegit el llibre i la pel·li, però perquè... Mira. I matrícules de cotxe tenen... Mecanoscrit del segon origen. No sabia que hi havia una sèrie. També hi ha una sèrie. Bueno, m'ha sortit aquí, sèrie. Manuel de Pedrolo. Pedrolo. 2015. Ui, Ai, que puta! la cama. Ui, la cama. Sí, però hi ha una cosa que em quadra, aleshores. O potser sí que va ser el 2015. Que no et quadra, ja. Que no et quadra. Dates, perquè jo la vaig anar a veure al cine. Mecanoscrit del segon origen. Doncs anaves a veure quin any poder va sortir el 28 de desembre Pot ser, del pot ser. 2015. No ho sé. Ja ho... Bueno, no ho sé, no. Va sortir el Sí, 2015, sí. segur. Bueno, ja deixem de donar la xapa. Sí. Ens toca posar nota. Però, abans de posar nota, em retracto de... Ha de posar una altra nota. He de posar una altra nota perquè avui he vingut. Aquesta era l'altra novetat que teníem, i és que jo avui em retractaré de la meva nota d'Iron Man. Després de 2 programes ja dient-ho, avui vaig dir que ho faria, i ho faré. I he decidit no deixar-me portar per les emocions ni pels sentiments, ser completament objectiu, i he decidit que li posaré un... La meva nota ja està bastant alta. No, tu no la pots canviar. No, jo no la canviaré. Jo li posaré un 6,99. I això I això queda fa que la pel·lícula... A veure, si tenim la nota del Max, que era un 7,81, 7,81 més 6,99, entre 2, es queda amb un 7,4, que la posaria en quarta posició. No. Sí. Sí, en quarta posició. No, en tercera posició, Pol. Tercera No, posició. cabrón. Ah, sí, tercera, Tercera perdó, posició. clar. Per sobre d'Origen i per sota de Bobalorian. Hòstia, per sobre d'Origen, moro meva. Bueno, ja em sembla bé, també. Què li va posar el Jay? Un 6,85? Que sí. El Jay es va passar. 7,4 he dit, oi? Sí, Sí, diria que sí. 7,4. No, cabrona. Ah, sí, clar. Joder. Home, tercera posició, Pol, tercera posició. I es posa en primer lloc... Espera, no ho fem ara, perquè imagina't que es queda superat per Snowpiercer. Ai! Espera. Veritat, bueno. Ara ho veurem. Jo no sé la nota que li posaràs tu, però segons la meva no, però bueno. No, segons la meva tampoc. Bueno, vaya spoiler. Vale, Max, quina nota li vols posar? Vale, jo primer necessito que m'obris aquí Film Affinity. Film Affinity? Sí. Film Affinity. Jo vull veure quina nota posen els crítics i després d'això... No sé fins a quin punt és fer una mica de trampa, però ho No, podeu fer. no, però jo ho miro perquè jo tinc més o menys la meva nota pensada al cap, però vull veure Snowpiercer... Aquesta. Vale. Bueno, s'adapta. Vale, sí. Bueno, diguem, la nota que Vale. té a Film Affinity és un 6,4. Vale. I jo la meva nota que li volia posar era un 6,79. Em sembla prou bona nota. Jo era la nota que li volia posar, però volia comprovar quina nota tenia... 6,79 li posa el Max. I jo Tu li poses... crec que seré un pèl més generós perquè m'agrada molt la pel·li, trobo que està molt ben feta, els planos són espectaculars, l'argument m'agrada, el que planteja també, té carències en quant a desenvolupament, però me les resol la sèrie, però com que estem valorant Clar. la pel·li, jo li posaré un 7 Amb 96. 90... Hola. No, un 7 amb 69. Vale. Vale, motiu pel qual ens queda 7,69 més 6,79 5,8. entre 2. Ens queda un 7 amb 24. Ai. Es posarà en 5ª posició i Virgen a los 40 baixarà a la 6ª. Bueno, va última. Sí. Vull dir, Va no última. última. Hi ha res més per sota Virgen a los 40. Tot i que crec que hem de donar un aplaudiment a Pulp Fiction que torna a encapçalar el rànquing. És com la Fórmula 1, això, eh? Sí, va Com l'any pujant i passat, baixant. Pam. Doncs Pulp Fiction, aplaudiment per Pulp Fiction. Curt, que ja n'hem fet un abans. I Pulp Fiction Ja ja el va tenir el Sí, seu exacte, dia. no, és que no se li pugi els punts. Exacte.
la fama. Doncs ara sí que hauríem de començar a anar acabant. Com que som conscients que hi ha gent que està ocupadíssima intentant tornejar ceràmica amb els colzes i no pot gastar una hora del seu temps escoltant-nos perquè està bastant ocupada. Sí. Max, amb 5 paraules, com definiries aquesta pel·lícula? Jo definiria la pel·lícula en estructura de classes. Això és una pel·lícula. Vale. Ai, una pel·lícula. Una paraula, estructura de classes. També diria amistat. Amistat? És molt important, l'amistat. Si dius amor et mato, No. Perquè abans hem rajat d'amor, sí, de la sinopsis, com ara diguis tu amor o siguis... No. Però més que amistat, companyerisme. Vale, tot i que acaben tots morts, els seus companys. Bueno, però hi ha... Un per culpa seva. Ai, són les meves paraules. Companyerisme. Jo opino, no et faig canviar-les, jo opino. Companyerisme, estructura de classes. Vale. Estructura de classes. Tren, és essencial la paraula tren. Tren, sí. Apocalipsis, perquè el món està com... Vale. Apocalipsis. I l'última paraula és una paraula... Quina paraula hi puc posar? Què puc posar com a última paraula? A veure... Algú que defineixi la paraula, algú que defineixi la pel·lícula seria com entretinguda. Perfecte. Vale, les recordem? Sí, hem dit tren, apocalipsis, lluita de classes, Estructura de classes, entretinguda i companyerisme. I companyerisme. Fantàstic. Doncs ara sí, abans de plegar ja del tot, tens alguna cosa més a dir o afegir? Tinc una altra cosa a dir i un altre cop parlant de Joc de Trons. Sempre tenim l'oportunitat de parlar d'aquesta magnífica sèrie que no m'he acabat encara. I és que es veu que la reina Isabel II, d'Anglaterra, crec que només hi ha una que es diu així, però bueno, per si acas, exacte, quan va visitar el set de rodatge de Joc de Trons, va rebutjar asseure's en el tro de ferro, en el trono de hierro, perquè segons el protocol, com a reina, té absolutament prohibit seure en un tron estranger. Fantàstic. Em sembla bastant interessant tot. Doncs amb aquesta dada tan impactant ja sí que no tenim res més a dir. Nosaltres ens despedim. Ens veurem la setmana que ve, com sempre, amb una altra pel·lícula que comentarem. Si voleu saber quina és, us haureu d'esperar i, com sempre, no és clickbait de cap tipus, és només que ni nosaltres sabem quina serà. Així que, en principi, ara el Max us dirà els passos a seguir la recepta de cada setmana. Com sempre. I ja estarem. Doncs el de sempre, seguir-nos a YouTube, Spotify, doneu like, a Instagram també, que tenim compte d'Instagram. Seguiu-nos a Instagram. Doneu likes, envieu-nos pel·lícules si voleu, per on vulgueu, ja m'és igual. Digues. Vull afegir una cosa. Digues. Christopher Nolan, contesta'm el DM d'Instagram, sisplau. Va, no em deixis així. Gràcies. I després d'això, res, ja està, que ens seguiu, doneu like a totes les xarxes socials i ja està. I ja està, doncs fins aquí, que tingueu molt bona setmana. Molt bona setmana. Adéu. Adéu.